Hola, companyes i companys! Des de la UGT Educació volem informar-vos que gràcies a la pressió exercida pel nostre sindicat a nivell estatal hem aconseguit una sèrie de canvis al nostre favor que milloren la nostra situació davant l'hospitalització o intervenció quirúrgica dels nostres familiars fins al segon grau. En el cas dels familiars fins a primer grau, aquest permís consisteix en 3 dies laborables si el fet causant té lloc a la mateixa localitat on tenim el lloc de treball i 5 dies laborables si el fet causant té lloc en una localitat diferent del nostre lloc de treball. En el cas dels familiars fins a segon grau, aquest permís consisteix en fins a 2 dies laborables si el fet causant té lloc dins la mateixa localitat on tenim el lloc de treball i fins a 4 dies si el fet causant té lloc en una localitat diferent d'on tenim el lloc de treball. Recordeu que són dies laborables, no naturals, per tant els caps de setmana no estan contemplats dins d'aquest permís.